Afortunadament, a la vida tries tu. Tries si vols ser recordat pel que vas fer o si vols caure en l'oblit. Si actuar com un geni o com un normal. Entre escriure en poesia o escriure en prosa. Tu tries intentar ser original o ser un ordinari. Esforçar-te per aconseguir grans fites o conformar-te en com eres. Tu tries entre trobar la bellesa o ignorar-la. Si vols buscar la perfecció o la banalitat. Si lluitar pels demés o deixar que et seguisquen xafant. Tries entre escoltar bona música o sofrir-la. I afortunadament, a la vida també tries entre avorrir-te o divertir-te.